Cal mantenir el català a tots els territoris dels països catalans, a tot arreu on es parli la llengua catalana, perquè només així garantirem que sigui una llengua útil, una llengua que la gent vulgui aprendre. Cada vegada que canviem de llengua perquè una persona ens parla en castellà o en francès, li estem donant el missatge que no cal aprendre el català, que no cal que ens parli en català. I a més, estem donant un missatge que el català és una llengua reservada només per nosaltres, només per uns quants. Hem de fer que el català sigui una llengua útil, hem de fer que el català sigui una llengua viva. I no en tenim prou amb el que facin les institucions o el que faci una persona individual. Ho ha de fer el col·lectiu. Conscienciem-nos. No és de mala educació parlar en català. Al contrari, parlar la llengua nacional de Catalunya, la llengua pròpia de Catalunya, és un dret i és quelcom que hauríem de normalitzar. Parla en català. Mantén el català.